planxa lateral amb genoll a terra. Ens col·locarem lateral, genoll flexionat a 90 graus, colze a l'alçada de les espatlles, aquesta mà al maluc i elevo. Tiro el maluc endavant i elevo cama llarga. Des d'aquí faig respiracions molt profundes. Si és molt senzill, elevo mà. Si tot i així és senzill, porto-me lluny. Molt important mantenir la verticalitat del cos. Aquí no estic ni molt amunt ni molt avall, recte.